Aquí estem, comencem la segona hora, ens passen 6 minuts de les 11 del matí i tenim amb nosaltres a la convidada d'aquest dijous 24 de novembre, que és la Teresa Naves. Teresa, molt bon dia i benvinguda. Moltes gràcies de convidar-me. La Maria Teresa Naves és formadora de formadors del programa Coeduca't del Departament d'Educació de la Generalitat i un referent de coeducació del seu institut, Anna Gironella de Mundet. El màster de professorat d'anglès de la UAB té com a funció introduir el vector perspectiva de gènere de les unitats de programació que ha dissenyat el nou professorat, i una dona molt compromesa amb la seva feina, amb la seva tasca, i l'havíem de tenir en una setmana com aquesta o en un mes, digueu-li com vulgueu, perquè no és suficient ni un dia, ni una setmana, ni un mes per acabar amb tot allò que ens preocupa tant com a societat, no només a les dones, sinó a les dones, als homes implicats en tenir un món més just, millor, en definitiva, i sobretot a les noves generacions. Des de la teva vessant, com a professora, no? Com a dona implicada en aquest tema, com veus tu el moment actual? Doncs jo destacaria una nota positiva i una de negativa. Començo per la negativa per després acabar sent positiu. La negativa seria el fet de que encara hi ha molt de negacionisme, tant per part de l'alumnat com del professorat, però el que em preocupa són els joves que pugen. Un de cada 5 nois diu no, la violència de gènere, de què m'estàs parlant? Les violències masclistes, i neguen la major. Aleshores, això és quelcom que s'ha de treballar i s'ha de treballar molt. No ens ha de sorprendre perquè l'escola no deixa de ser, els instituts, l'ensenyament no deixa de ser reflex de la societat, i tenim l'arc parlamentari que tenim dissortadament, des del meu punt de vista. Però la nota positiva seria el major grau de conscienciació i empoderament, per exemple, de les noies i dels joves en general. Cada vegada toleren menys determinades actituds masclistes, determinats patrons. Dit això, el fet de que, per exemple, la proposta en el meu centre, aquesta és una gran alegria que vaig tenir, la proposta del meu centre de Teresa, aquesta setmana del 25 de novembre, diu, què et sembla si fem algunes activitats de sensibilització? No m'ho podia creure, no que esperés menys, però doncs mira, hem estat treballant, per exemple, des de castellà i anglès, vàrem unir les classes de quart de l'ESO i de primer i segon de batxillerat, vull dir, per torns, vam dedicar dilluns 3 hores, i la professora de castellà s'havia preparat el conte de Lucanor i el vàrem estar analitzant amb l'alumnat. I aleshores primer els hi sembla una història divertida, perquè vam triar el conte 25, aquell en el que per fer-la més submisa, doncs primer mata el gos, perquè li diu, porta'm aigua, òbviament el gos no li porta, el mata. Després va per al gat, diu, porta'm aigua, no li porta, doncs l'escabetxina, i finalment diu, escolta'm, et creus que cavall, que no et mataré perquè ets l'únic cavall que tinc? I tant, i agafa i el mata. I primer es fa una anàlisi amb l'alumnat dient com us sembla que és de llunyà o de proper a aquesta història. La primera reacció és que és molt llunyà, però després quan els demanes que comencin a analitzar les característiques de l'abusador, en reconeixen fins a 4 com a possibles, no? El conte el representa, abans de que veiem les seves accions, com era un home molt bo, treballador, emprenedor, seria el que utilitzaríem ara, i en canvi ella era una dona violenta, malcarada, que tenia molt mal caràcter, molt brava, i després les accions veus que contradiuen, i aleshores dona oportunitat a reflexionar sobre tots aquells casos en els que els veïns diuen, oi, però si era un home encantador, si era supereducat. Això em sona molt, Doncs aquesta idea de encantador de serpientes, que en diuen en castellà, no? Nosaltres ho fèiem, aquesta part la vam fer des d'anglès, no? Charming, de que és, doncs això, absolutament... un encantador. Encantador. Doncs aquesta és una de les... Varen ser molt conscients, varen poder destripar molt bé i molt críticament quines eren les eines de manipular, de controlar que tenia en la història. Això és molt important, perquè forma part de l'educació, de veure-les venir. Exacte, perquè moltes vegades una de les coses que treballem, per exemple, és que moltes de les noies i dones que són maltractades, que pateixen abusos, que pateixen assetjament, abusos, doncs no en són conscients. És a dir, que la primera qüestió és reconèixer, de dir, a mi això m'està passant. I després
és tenir la fortalesa, la xarxa, les coses que vàrem comentar amb els alumnes i que l'alumnat se n'adonava de dir, aquesta dona, doncs, a part d'estar absolutament esfereïda, tenir una por terrible, no tenia xarxa, perquè la història, si la recupereu, veureu que les famílies, tant la d'en ella com la d'en ell, resulta que tenen por, perquè té tan molt caràcter ella, que després de casar-se, la nit de noces, pensen a veure si haurà acabat amb el seu home, no? I dius, no sé fins a quin punt ja no, en el segle XIV, perquè això va ser escrit el 1335, per don Juan Manuel, doncs no era ja una convenció en el que es diu i el que realment sabem que hi ha al darrere de cadascun dels rols és molt diferent. És una de les moltes activitats que faran, per exemple, es faran al meu institut, a Gironella de Mundet, de Barcelona, que és un institut públic de titularitat municipal, dintre del Consorci d'Educació, al llarg de la setmana. I aprofito a tots els docents per dir, si us heu perdut aquesta setmana, no patiu, perquè a nivell internacional, des del 25 de novembre fins al 10 de desembre, hi ha el que es diu il·lumina, taronja, pinta de color taronja, perquè ve de l'anglès i funciona malament la traducció, és Orange the World, la idea seria, doncs, això, no? Ataronja el món. Ataronja el món, és a dir, donem-li vida, il·luminem de color taronja, amb un color que és, doncs, d'esperança, perquè el dia 10 és la proclamació dels drets humans i aleshores proposen, i hi ha propostes del Consell d'Europa, per exemple, de Nacions Unides, de la UNICEF, de proposar des del departament, doncs també aquesta setmana hem vist, per exemple, els nous anuncis que s'han fet, per mi esplèndids, que ens preguntava si havia vist aquest o aquest programa, doncs mira, els anuncis els he agafat a través de Twitter. Per tant, és important sempre que hi hagi campanyes, i no només puntuals, sinó és un tema tan important i que porta a la mort a moltes dones cada any, i no només a la mort, sinó a ser agredides, a matar també els fills, a que fills es quedin sense mare perquè l'han mort i el pare perquè està a la presó. O sigui, és un tema molt greu a la nostra societat i es repeteix any rere any, que s'haurien de fer campanyes contínues. O sigui, no, una campanya puntual està molt bé, dius, bueno, però dedicar-hi més recursos i sobretot sé que hi ha molta pressió amb el tema de l'ensenyament, no? Però és que al final és qüestió d'educació i és la família, penso que sempre ha de ser la família primer, però hi ha moltes famílies desestructurades, famílies que no, que no ni saben, ni poden, ni volen. Per tant, jo no sé si penses que l'escola, els instituts teniu potser fins i tot massa pressió, Teresa, o us donen massa responsabilitat, recau sobre vosaltres massa, no? Perquè ja porteu molt estrès per la vostra feina, però a sobre aquella responsabilitat que sembla que heu d'educar més inclús que la família. Jo ho veig com un repte i una oportunitat, és a dir, que a mi m'agrada molt... Però no deixa de ser una gran pressió, no? Sí. I que, òbviament, doncs, calen més recursos i cal formació, per això em sembla vital programes com aquest que té el departament, no? del Coeduca't, però no només això, sinó que ha de ser, com tu deies, pluja fina, i aleshores el nou currículum de secundària preveu justament això, que la perspectiva de gènere sigui en totes i cadascuna de les assignatures. Sí. No, doncs, jo què sé, amb assignatures del caire ètica, o treball socials, no, en totes i cadascuna de les assignatures. I hi ha una proposta per part del departament justament de donar exemples, de donar eines al professorat perquè digui, doncs jo què sé, si sóc de ciències naturals, si jo treballo de les matemàtiques, com puc posar la perspectiva de gènere o com incloure-la. On jo sí que veig una responsabilitat que dius, de vegades et sents una mica aclaparat, són quan penses en les xifres, que no tothom coneix, per exemple, que un de cada quatre s'estima als diferents estudis de manera sistemàtica, tant a nivell nacional com a nivell internacional, que un de cada quatre o un de cada cinc alumnes pateixen violència física o sexual a casa seva.
Mm. en el seu entorn familiar, a casa seva no. I les xifres són incontestables, i moltes vegades algunes quedarà pel camí, perquè saps que doncs, moltes coses no s'arriben a denunciar o s'intenten tapar. Les xifres són molt dures, són molt fredes, però són el que són. I per tant dius, jo crec que s'hauria de mirar, de fer també un pas endavant a nivell de com detectar-ho això també en els diferents àmbits. I l'escola hi passen moltes hores. Per tant, I tant. com poder-ho detectar, com poder-ho canalitzar, com poder-ho ajudar. El departament ha tret, per exemple, una aplicació cara a l'assetjament, que està molt bé, una app, i dius, confio, espero que properament també tinguem eines al professorat, perquè els estudis que fem, saps que una de les vessants meva com a recerca empírica que porto és les enquestes que hem passat, els treballs el que ens diuen és l'alumnat ens critica de que som massa complaents, tant a les famílies com al professorat, que de vegades s'està produint assetjament, bullying davant nostre i que no el veiem. Algunes escoles, ha passat i s'ha denunciat, no? Exacte. I hem de ser sincers, hi ha escoles que estan molt a sobre d'aquest tema i millor hi ha pares que han hagut de canviar un fill o una filla de col·legi, d'institut, perquè considera que no l'han protegit suficientment. Això no és culpar a tots, però també passa, hem de ser conscients. Sí, però a més, ja no per no arriben als casos de negligència, sinó de dir quines eines tens tu com a professional, com a docent, per tal de detectar, ajudar... Cal tenir eines, si no... I aleshores, jo crec que aquí és on et sents una miqueta més desemparat, en el sentit que t'agradaria que ja hi hagués una tradició més llarga, més important, hem de dir com ho fem. Els nous decrets hi ha moltes d'aquestes qüestions que les preveuen. Per exemple, una de les coses que ens diuen és que cas d'assabentar-te, tu no pots fer la vista grossa. No. I això és un canvi important. Home, moltíssim, perquè encara hi ha casos que malauradament surten de tant en tant a la premsa que això passa, no? Que un pare o una mare ho van a denunciar que el seu fill estan assetjant, que està agafant una depressió, que ho passa molt malament, que no volen a l'escola per lo que li estan fent. Són coses de nens, ho minimitzen, i al final allò no va enlloc. O sigui, aquella denúncia queda en no res i l'única solució que veu la família és canviar a la criatura de col·legi, amb tot el que això implica, no? Que no vol dir que tots els estaments educatius actuen igual, ni molt menys, no? Però encara és com allò de, que no agafi mala fama a l'institut o al col·legi, que no surti a la premsa, millor tapar-ho tot, no? I les coses, si les tapes a vegades només s'acaben fent pudor. Jo en aquest sentit diria que s'està avançant molt amb la bona direcció, i almenys els centres que jo conec, amb els que treballo, i en l'institut en el que jo estic, hi ha moltes comissions, hi ha una comissió de convivència, per exemple, impulsada per la Generalitat, hi ha el que se'n diu les parelles entre iguals, hi ha mediadors amb els que es compta amb l'alumnat, però a mi em preocupava més l'altre vessant, no? Què passa quan, si ens creiem les xifres, i són certes, no? De les estimacions, els estudis, que un de cada 4, un de cada 5 alumnes pateixen violència en el si familiar, i que és una de les tantes violències, diguem-ne, de gènere, masclistes que hi ha, com podem ajudar? I jo penso que això encara tenim pocs protocols, tenim poca tradició, tenim poca tradició, està clar, perquè és una cosa relativament nova, però és un camí que ens obre l'oportunitat de no continuar cometent els errors anteriors. El camí està fet, està obert, no? S'ha d'anar transitant, s'ha d'anar posant molt el focus en els possibles problemes. Per això et deia que teniu una gran tasca, els professors i professores, d'estar molt atents, si no era potser de vegades massa pressió, donada també el volum de feina que teniu, no? Mira, jo vaig parlar ara molt recentment amb un grup de recerca de l'Autònoma,
que justament, si vaig entendre bé el plantejament que tenien, deia, està molt bé doncs, que es demani cada vegada doncs, més formació i és necessària, però el que estem detectant és que ja hi ha molta gent, molt professorat, molts docents que fa molts anys que els hi agrada, que els hi agrada, que ara el que veuen és una oportunitat perquè tinc el currículum, tinc els decrets al meu favor, és a dir, que en comptes de sentir-me qüestionada perquè vull tirar endavant una sèrie d'iniciatives, vull tenir cura, vull conscienciar, familiaritzar, vull fer reflexionar, vull que l'alumnat sigui crític, vull donar xifres, una que vàrem comentar l'altre dia, de que la primera causa de mort entre les dones i les noies de 14 a 44 anys és el feminicidi. Hi ha més probabilitats. És brutal, Això... I a més incontestable, el que dèiem abans de les xifres. Exacte. Això és quelcom que fa molt mal de vegades, doncs, o hi ha qui no té tradició. Ara tenim pràcticums fabulosos, per cert, en el nostre institut. En tenim 6, 4 de l'Autònoma i 2 de la Pompeu Fabra. I els vaig preguntar, vosaltres, cap professor us havia comentat, coneixeu aquesta xifra? No la coneixien, són els nous professors. Doncs assegurem-nos que el nou professorat, màsters de formació del professorat, coneixen dades relacionades que tenen a veure amb perspectiva de gènere, amb violències masclistes, perquè és molt important, fins que no ens frapi a totes, tots i totis, ja sé que el llenguatge inclusiu, aprofito l'avinentesa per reivindicar-lo malgrat tot, en ocasions com aquestes, perquè tothom pugui sentir-se inclòs, perquè a l'alumnat LGTB és el que pateix més, i si ets dona i si ets una noia trans, doncs ni t'explico. Vull dir que és noia trans i a més doncs, que siguis migrada o tinguis un color de la pell més fosquet que la mitjana, doncs la interseccionalitat aquí et passa factura. Per tant, conscienciar també en el nou professorat a través de cursos de formació del màster. A mi em sembla que dades com les que hem donat, no? De la primera causa de mort, els feminicidis. 1 de cada 4, 1 de cada 5 joves pateix violència al seu entorn familiar. Fins que no ens frapi a tothom, serà molt difícil que ho canviem. I aleshores... Hi ha encara molta feina a fer. Recordem que estem parlant amb la Maria Teresa Naves, formadora de formadors del programa Coeduca't al Departament d'Educació de la Generalitat, referent de coeducació del seu institut, Anna Gironella de Mundet, i el màster de professorat d'anglès de la UAB, que té com a funció introduir el vector perspectiva de gènere de les unitats de programació que ha dissenyat el nou professorat, i una dona molt implicada en aquesta qüestió, tal com estem escoltant-la. Em deies que una cosa que al començament em deies que la bona notícia és que cada cop hi ha més noies i nois, afortunadament, que estan per la labor, que estan molt conscienciats, que no admeten certs estereotips ni certes actituds, i això, home, és el que deia, més que si des de petits, i aquí he tingut professors que parlaven de criatures de 4 anys, que ja els hi fan veure dins del que ells poden entendre a la seva manera, com s'han de fer les coses. Això és que és l'única forma, perquè canviar una persona de 40, de 50, de 60... Pot ser, si és una mica intel·ligent, però és difícil. En canvi, l'educació és l'única eina realment lenta però segura que tenim. Algun d'aquests alumnes joves, per exemple, quan es parla de violència vicària, primer saben utilitzen de motu propi el terme violència vicària, entre molts dels mots que com a adults hem après molt més tard, no? Sí, és relativament molt nou. No era un terme que quan nosaltres érem joves que va. S'hagués utilitzat. I com aquest, tants altres. I el saben identificar i l'utilitzen ells de manera autònoma, a iniciativa pròpia, però és que, a més, estan absolutament indignats. I, per exemple, una reacció, ja sé que és una anècdota, però que em sembla representativa.
amb una classe en la que va sortir doncs, el terme d'una alumna va utilitzar violència vicària. Doncs la reacció dels altres era absolutament d'indignació, de dir, com que et refereixes al pare com si estigués boig? No, no estan bojos, us equivoqueu. Saben perfectament el que Saben fan. perfectament, és a dir, que Sí, dissociar... allò de que en un moment, una enajenació mental transitòria que es deia, te'n recordes? No, bueno, és que l'home, ja dic, en aquest programa que t'explicava micro tancat, no? Que va ser com una mena d'homenatge a l'Anna Orantes, que fa 25 anys que va ser assassinada per al seu marit, no? I alguns bastants justificaven com ha sigut un moment, un arrebato, deien. No, per favor, I alguna cosa haurà fet, favor. alguna cosa o revictimitzar la víctima. Sí. És que les matava callando, no? Sí, Potser a casa seva era un corcó, a saber... Dius, o sigui, escolta, justificant sempre. hi ha una cosa que se'n diu separació, era un corcó, doncs agafes i te'n separes, però no la mates. No, I en tot cas és donar moltes coses per suposades. Aleshores, el fet de que jo sí que tinc esperança de que l'alumnat que puja pren molta més consciència de que és inadmissible. Els tocaments, la qüestió del consentiment, per exemple, jo crec que tenen les fronteres que en diuen en anglès, no? Els marges molt més clars, els límits molt més clars que potser teníem nosaltres. I que és quelcom que es treballa ja des d'infantil i que, a més, les mestres d'infantil fan molt bé. I hi ha molt material en aquest sentit molt bo per treballar el consentiment. Teresa, ahir, i ho tocarem a la tertúlia d'avui, es va produir un fet a la Càmera Alta, al Congrés dels Diputats, entre la Irene Montero i una diputada de Vox, que li va dir exactament la frasera, i m'agrada molt perquè Irene Montero va demanar expressament que quedés constància amb l'acte del dia de violència política, quan va dir l'únic mèrit que té vostè és haver estudiat en profunditat a Pablo Iglesias. Com seria el tema que vam veure Irene Montero pràcticament a punt de posar-se a plorar, nerviosa, perquè realment va ser un atac molt baix, molt... I a més et dona idea de que la Cambra Alta, que és la nostra representació de la gent que nosaltres hem votat, no poden tenir aquest llenguatge. I de que en una setmana com la que tenim, un llenguatge així és absurd. I que vingui a més d'una altra dona. O sigui, et dona idea, Teresa, de la quantitat de feina que hem de fer encara, no? És a dir, dos representants en una Cambra Alta, la més gran representació de la democràcia, i que una dona hagi d'escoltar d'una altra dona que està allà per... Tu pots pensar el que et doni la gana, però a l'hora de referir-te a una igual políticament, perquè es tractava de dos diputades, haver de sentir això... Però per mi la part positiva d'això, si volem... La resposta, no? És no només la resposta de la ministra Irene Montero, sinó de tothom, de les parlamentàries, de la nostra consellera d'Igualtat i Feminismes, països fins i tot. Tània Verge, fabulosa. La resposta de Bildu, de la parlamentària, no me'n recordo del seu nom, doncs meravellosa. Des d'aquí a Catalunya hi ha hagut moltes diputades que han donat el suport. Sí, i a l'estranger també, perquè és una cosa que ha traspassat les nostres fronteres. I això dius, home, per una banda, mira, si realment aquesta dona pensa això i ho ha dit, doncs que bé que ho ha dit d'aquesta manera, ha tingut aquest ressò i se li ha tornat la bufetada que li volia donar, se li ha tornat, no? En el fons és posar negre sobre blanc i dir això està passant perquè hi ha gent que ho pensa i gent que encara actua d'aquesta manera. Molta gent, Molta. I sobretot d'una certa, una certa dreta o extrema dreta. Està clar, no? Pensem que hi havia esclaus que no qüestionaven el sistema de l'esclavitud que els tenia oprimits. Per tant, hem de conèixer que això forma part dels moviments d'alliberació i penso que el feminisme no deixa de ser una colla de moviments, feminismes, en plural, d'alliberament d'un col·lectiu que sobre
en percentatge som majoria, som el 51% de la població, però no fa més de 100 anys que tenim dret de votar en alguns països i que no ha arribat arreu del món, que no tenim les cotes de poder que han ostentat els homes, els nostres companys al llarg de la història, que no ocupem els llocs de decisió, que a nivell de bretxa salarial doncs, la seguim tenint. Per tant, hi ha molt a recuperar i aleshores quan ens sorprenen de dir era una dona. I tant, i també hi havia esclaus i també hi ha persones doncs, igual que va haver-hi doncs, el món... I obrers d'extrema dreta, que és d'aquelles coses que també dius com és possible, no? I està passant, no? Sí, homes negres defensant posicionaments que van en contra de... que són racistes. Els seguidors negres que té Donald Trump, per exemple. Per exemple. Bueno, hi ha coses que... O aquí a la península, que també en tenim algun. Sí. Hi ha algun de Vox també per allà que dius, fes-t'ho mirar. Conclusions, Teresa. No defallim. Un cert optimisme? Sí, no defallim perquè hi ha molta feina per fer, però cada vegada som més les persones que la volem fer. I convidant aquí a tothom. És a dir, necessitem la complicitat, el suport, el recolzament dels nostres companys i necessitem que tothom se senti representat i acollit. Per tant, jo crec que anem amb el bon camí, que no hi ha punt de tornada, que moltes vegades quan estàs més a prop de la meta, doncs aleshores és quan comencen a haver-hi més explosions i més a veure si l'atures. Embarrar el camí, està clar. Però jo crec que això és molt soroll, però que estem molt decidides. És un camí ja sense tornada. I que anem molt ben acompanyades. Maria Teresa Navès, un plaer tenir-te aquí, escoltar-te. Gràcies per l'esforç que has fet aquest matí per arribar aquí als estudis de Premià Media, el matinal Premià Media, en aquesta setmana contra la violència envers la dona. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres.